Hola, em dic Cristina Balsera i visc de la Terra. Mona neix de les mans de l'Olga Feliu, la directora d'aquest centre, que fa molts anys va ajudar un matrimoni anglès que tenia un minicentre de rescat de primats. La idea sorgeix de muntar un centre de rescat a l'estat espanyol perquè és on hi ha la majoria de primats d'Europa dedicats al món de l'espectacle o al món de les mascotes exòtiques. La Fundació Mona és un centre de rescat, de rehabilitació i d'investigació de comportament de primats. A banda, també fem tasques educatives. Sense les tasques educatives i d'investigació, doncs, la tasca de rescat i rehabilitació no quedaria completa. Rescat, doncs, aquests animals provenen del tràfic il·legal, del món de l'espectacle i del món de les mascotes exòtiques. Rehabilitació, doncs perquè l'estat anterior d'aquests animals els ha causat traumes i problemes psicològics, socials, que s'han d'esmenar. La Fundació Mona pot estar aquí, però pot existir gràcies a l'ajuda de voluntaris. El dia a dia doncs, es pot dur a terme gràcies principalment a l'ajuda d'aquests voluntaris. Venen d'arreu del món. En aquests moments tenim una noia francesa, dos nois anglesos i una noia de Córdoba. Però hem tingut gent d'arreu del món. Aquests voluntaris ens regalen 6 mesos de la seva vida per ajudar en el centre. A banda, doncs, ells es formen com a cuidadors de primats. El dia a dia doncs, transcorreix. Comencem a les 9 del matí, i la part del Departament Animal doncs, es dedica durant tot el dia a cobrir doncs, les necessitats d'aquests animals. Preparar dietes, netejar, preparar enriquiment. L'enriquiment és un dels eixos principals del dia a dia de la Fundació Mona. L'enriquiment són tot tipus d'activitats per tenir-los estimulats, tant físicament com psicològicament. La Fundació Mona està oberta a particulars i a escoles, sempre però sota visites guiades. Això no és un centre d'exhibició d'animals, aleshores per poder visitar-lo cal demanar hora. Les activitats són, per les escoles, són tallers amb visita, fetes per unes educadores, i les visites per particulars, per familiars, les fan els cuidadors experimentats. I són caps de setmana i festius, durant 2 hores, que s'acompanya i s'explica doncs, com funciona, qui és cada animal. És molt interessant perquè no estàs tu sol davant dels animals, sense entendre què passa, no? Sinó que t'estan com traduint tot allò que estàs veient. Cada vegada que rescatem un nou animal, trobem que porta molts problemes psicològics. A la llarga, després de tot un procés de socialització, que per aquest procés tenim unes gàbies especials, que tenim gàbies d'associació, doncs aquest animal, mica en mica, anirà aprenent, anirà agafant les conductes normals de la seva espècie. Érem de Clavegués, però, esclar, el meu avi, quan es va casar, doncs se'n va anar de Montsovella. Llavors el meu pare, que era el seu fill, va continuar, i fins ara, i jo també he continuat fins ara. I ara ho fem per distreure'ns, ara ja no,
ni collem ni sembrem blat, ni ordi, ni aquestes coses. Ja, hem plegat del tot. Total, tenim aquesta mica de ceba i és la distracció meva. Fer tomàquets, pel gasto, eh? Mira, aquí hi ha ceba. Aquesta és la ceba dolça. Aquesta ara es planta una mica més aviat que l'altra i aquesta ve per menjar tendre, per venir-la tendre. I després aquesta altra que hi ha allà és de la rodona, aquesta de Molins de Rei. Aquesta en diuen ceba bigatana, aquesta primera que hi ha aquí. És aquella ceba llarga. I aquella aquesta d'aquí, d'aquests tres tolons, és aquella rodona, que es fa ara pel març i a l'abril i llavors es escull per l'agost o així, últims de juliol o per l'agost, i es guarda per anar bé enforcada, es guarda més bé, però es pot posar de la manera que es vol. Prové que mira del meu avi, que això ja fa més de 100 anys, doncs que fem la mateixa, eh? És una ceba que és una classe molt bona, eh? El meu avi li agradava molt i va anar a buscar una llavor que fos molt dolça, que no piqués, i ho va lograr. I llavors em va començar a entregar amb algun veí i mira, va anar cresquent això. Fins ara que és al revés. Se'n venia molta i se'n feia bastanta. I ara això ha anat molt de menys. Bueno, doncs ara aquí les anem arrencant. Després que les són arrencades, la meva dona normalment les contella. Jo ara les lligo. Faig paquets de 200. Per exemple, ara són 100. I 100 més, que són 200. I així totes anem fent. Així treballem una mica tots. Com es tenen de lligar, perquè llavors sense lligar d'aquest, mira, si un paquet s'agafa i és molt pràctic, la pots portar allà on vulguis. En canvi, si les poses així de setes, es capgira tot. I així es va molt més bé. Hi ha molts que venen ceba. El que passa que el que ha provat aquesta, ja dic, ara no tenim tants clients perquè no podem fer-ho. Ara ho fem com a hobby perquè estem jubilats i tota la vida hem fet de pagès i ens agrada encara anar fent això per quatre amics i quatre parents i prou. Doncs veus, així, aquí les posem aquí i les posem a l'ombra, eh? Perquè el sol llavors queden molt mústigues i semblen que siguin arrencades de molts dies. I en canvi aquí s'aguanten, tot avui s'aguantaran bé, aquí a l'ombra. Hem d'aguantar fins a la tarda que les vinguin a buscar. L'ofici de pagès és una cosa que es té de tenir molta voluntat, de fer-ho amb molta paciència i molta feina. Ganes de treballar molt. Però tot i això és maco fer-ne. Ara, t'he de gravar, com tot.